Em llevo molt d'hora. A les 5 del matí sona el despertador i a 2:15 del matí en punt, vinc molt a prop, trigo 6 minuts de casa al bar, aleshores llavors és quan arribo, obro porta, entro i preparo totes les coses que s'han de començar per obrir a les 6. Sempre vaig amb els minuts cronometrats, a l'últim segon, i quan és l'últim segon, a les 6, em pongo el rellotge, marca a les 6, obro les portes. I allà comença l'activitat diària de servir els cafès i de servir tot el menjar i la beguda del bar. La meva vida des dels 16 anys fins als 62 que tinc ara, que me'ls he passat tots en el bar de l'estació. El bar el portem el meu germà i jo, però antigament, abans que nosaltres dos, ho portava el meu pare i la meva mare, i abans que el meu pare i la meva mare ho portava la meva àvia. Quan jo vaig néixer, els meus pares treballaven a l'Anònima de Torcidos, a la fàbrica, a les sedes. I quan s'anaven a treballar em portaven amb el cotxet, abans ara es porten a la llar d'infants, doncs a mi em portaven al bar de l'estació. Estava a mirar per la finestra i jo què veia a la finestra, l'estació i els trens. De petit deia, jo volia estudiar enginyer perquè vull fer els ponts del tren o que vull fer estacions. El meu hobby és el ferrocarril. Primer va ser jugar, quan de petit, amb trens elèctrics i segueixo encara col·leccionant trens elèctrics o trens en miniatura. Però després em vaig fer una faceta, va ser un dia, quan vam obrir el bar actual, l'any 93, 1993, vaig fer un propòsit, i jo vull tenir una fotografia antiga, una postal antiga de cada una de les estacions, des de Barcelona fins a Tarragona per Vilafranca, la nostra línia. Vaig començar a buscar postals antigues, anava a comprar, no trobava, comprava una, comprava l'altra, em vaig ajuntar 4.000 o 5.000 fotografies i postals antigues de ferrocarril, em vaig aficionar a la recerca de la imatge i del document antic del ferrocarril, doncs he sigut anar als encants, als mercats, a tot arreu a buscar fotografies antigues i trobes a vegades troballes impressionants. Per exemple, si veniu allà al bar i veieu les fotografies que hi ha posades a les parets, per mi són la joia més gran del Sant Feliu i el tren. La gràcia del nostre bar d'estació és que no és el típic bar d'estació on la gent, tothom va perquè fa el tren. Al ser tan antics i el coneixen tant tota la gent de Sant Feliu, suposo que és un fet que sempre han vingut al bar com un bar més de Sant Feliu. Persones que venen cada dia, persones que potser són més esporàdiques però que les coneixes d'altres vegades, i llavors també molta gent que són gent del tren, que van i venen, que entren, que no és la de sempre, però hi ha gent que fa molts i molts i molts anys que venen al nostre bar. Jo he vist altres estacions que hi ha més fredor, més gent que va i ve del tren, i el nostre encara conserva potser aquella mica del client de tota la vida de Sant Feliu, que els coneixem, que coneixem a les famílies, i ara venen els nets dels avis que venien amb el meu pare, diguéssim, en el bar, i encara continuen venint a buscar, a fer el cafè.
En aquesta mena de feina, aquesta mena de bars, on t'has d'anar ràpid, és la base. T'has de recordar, has de saber el que vol cadascú. Abans era més fàcil que ara, perquè abans els cafès eren cafès i els cafès en llet eren cafès en llet, no tenien cognom. Avui en dia cada cafè té un cognom. Quan et prens un cafè a gust, en un lloc tranquil, i el trobes més bo que el mateix cafè a un altre lloc, això és igual. Quan el fem, també, si el fas amb amor, el cafè està més bo. Quan fas un cafè, en dies secs, se sent una olor molt bona. Quan el dia és humit, aquells dies que fa aquelles boires, o aquells cels entarinyats, aquells núvols, i hi ha humitat a l'ambient, el cafè també té una altra olor. Com tots els oficis, o com tots els negocis, o com totes les feines evolucionen. El bar també ha evolucionat. Al bar antigament entraves als bars i feia olor de cervesa. I ara entres al bar, a la cafeteria, i fa olor de cafè. El bar de l'estació sempre ha estat un bar, ha anat molta gent. Però va haver una època, va haver un moment a la vida que va haver, per allò que jo conegui, la crisi més forta que hi ha hagut cap als anys 2008-2010. És que els trens venia molt poca gent, la gent no anava a treballar, és que va ser molt dura aquella crisi. Et trobaves estrany, vas tenir que fer, malauradament, despedir algun cambrer. Estaves com desanimat, com deies, desencantat, i deies, i què vaig a fer si aquí vam estar a punt de no renovar contractes amb la Renfe. Ara, per sort, això sembla que ha passat, però va ser molt dur. Els matins eren, inclús a vegades una persona sola podia servir tots els cafès del matí, de primera hora. Un cafè amb llet per vostè. La tarda més que res són paletes, gent que ve de l'obra, gent que ve de les fàbriques de treballar, i no venien, no entrava ningú. I és que més, els que passaven no entraven, no hi havia diners, no gastaven. Abans de la crisi s'havien fet més de 500 cafès al dia. Ara estem sobre uns 400 i els festius estem entre els 280, els 300. Ve més gent ara dels que baixen del tren que dels que pugen. Això ho fa la freqüència dels trens. A més freqüència, menys clients de marxada. En canvi, la gent, que passen, de seguida que arriben a l'estació, passa un tren, què fan? L'agafen. I en canvi, llavors, el prenen quan arriben, que estan més tranquils, ja han arribat, ja són a lloc, i ja no tenen por que el tren vagi tard. Hola, bon dia. En el bar, un motiu de comentari sempre moltes vegades és el soterrament. Però esclar, és que ens pregunten a nosaltres el soterrament. Clar, que vosaltres esteu aquí, ho sabreu. La veritat és que nosaltres som l'última persona que ens ho diuen. Ara sabem que hi ha un projecte a Sant Feliu de soterrament de tren, de la via del tren. Fa molts anys que hi és. Nosaltres aquesta espasa de Dàmocles del soterrament l'hem viscut tota la vida. Jo recordo fa 15 anys haver fet contractes en Renfe on especificava que potser probablement a mitjans de contracte hi haurà un soterrament i que això podria que es tingués que rescindir el contracte, i això ja ho teníem sempre, aquest soterrament sempre l'hem tingut a sobre. Tothom pensa en el soterrament, que hi haurà soterrament, hi haurà això, però nosaltres encara hi pensem més perquè el soterrament sempre ens pot arribar a afectar. Diuen que sí que es farà, diuen que sí. Però també recordo fa 10 anys o 12, 10 anys, que també es feia, i vam estar a punt, i vam tenir escrit en un contracte, i no es va fer. Aquesta vegada sembla que diguin que sí, doncs això mira, ens ha fet a nosaltres s'acaba un contracte. Potser haurem de buscar una altra feina, no ho sabem, i llavors no sabem si hi haurà una estació provisional i nosaltres podríem anar a aquesta estació provisional, o bé a l'estació provisional no hi haurà res i llavors nosaltres haurem de canviar la vida. Clar, nosaltres l'any que ve, el 2020, farà 85 anys que la meva família, la nostra família, portem al bar de l'estació. Aviam si arribarem als 85 anys, ens hauria fet il·lusió arribar als 100. Quan facin les obres haurem de marxar, això és indiscutible, és que no té, si comencem per l'estació. Ara, jo crec que hauria de començar per un altre lloc. No li veig raó de que comencin pel mig, perquè és l'últim l'estació. Hem de fer primer la via que baixi. Tinc 62, d'aquí 5 anys en tindré 67. Jo, personalment, no em veureu en un bar d'estació soterrat, amagat a sota terra. Això sé que no. Quanta?